Bon dia, benvinguts i benvingudes. En primer, agrair poder donar la meva primera benvinguda institucional com a directora acadèmica de la CUIM, Centre Ernest Lluch. Com sabeu, ahir es va fer públic el meu nomenament i doncs, volia aprofitar per donar les gràcies a la rectora de la UIMP, a Maria Luz Morán, i al Consorci de la CUIMP, especialment al Joan Subirats, per la confiança. Estic molt contenta d'estrenar-me en el càrrec amb aquest curs, no? Que fa balanç de tota una dècada de l'àrea metropolitana de Barcelona, sota la coordinació del Marc Martí, de l'IRMB, amb intervencions doncs, molt interessants i segur que serà molt profitós. M'agradaria molt quedar-me, però estic ara mateix a Bilbao, al Congrés de la REPS, de la Red Espanyola de Política Social, i llavors l'únic que faré serà donar pas a en Jordi Martí, vicepresident de l'àrea de planificació estratègica de l'àrea metropolitana de Barcelona. Jordi, quan vulguis. Gràcies. Molt bé, doncs, moltes gràcies, Marga León. Enhorabona pel recent nomenament i molta sort. Engega realment amb un curs interessant. Jo vull agrair a la CUIM i al Centre Ernest Lluch haver organitzat aquest curs. L'àrea metropolitana que es va crear fa 10 anys com una vella reivindicació molt vinculada a un dels grans alcaldes de Barcelona, Pasqual Maragall, que era una de les seves dèries, la necessitat d'articular l'espai metropolità de la ciutat, un repte que a més compartim amb tantíssimes ciutats espanyoles i europees. No? Les ciutats han superat, han desbordat els vells municipis, han generat taques urbanes molt més extenses i cada vegada és una necessitat més imperiosa aquí i arreu articular aquests espais urbans com el nivell local i com la ciutat en ple sentit del terme. Jo només voldria afegir-hi un parell o tres de coses. La primera és que tots els que treballem en l'àmbit local, des de la gestió pública o des de la política, sabem que avui la major part de reptes que tenim, la major part de reptes que hem d'afrontar, fins i tot el repte de la Covid, tenen una dimensió metropolitana. Si avui parlem de la desigualtat, un dels principals reptes a superar a nivell urbà, la segregació territorial, les àrees més riques i més pobres, avui aquesta matèria té una dimensió metropolitana. Si hem de pensar en la promoció econòmica, en imaginar un model econòmic per la ciutat, té una dimensió en la represa, en la transformació dels vells polígons industrials, de les àrees econòmiques, de la promoció internacional de la ciutat, té clarament, avui qualsevol inversió que vingui de fora no distingeix entre municipis, ve a Barcelona i cada vegada ve amb una àrea geogràfica més extensa. En l'àmbit, deia abans, de la desigualtat, vinculat a la desigualtat, l'habitatge, no resoldrem, em sembla que tenim la Carme Trilla també en el curs, suposo que estarà d'acord amb mi, no podrem resoldre el repte de l'habitatge sense una perspectiva metropolitana i segurament regional, que és on hi ha l'espai per poder construir l'habitatge públic, l'habitatge de lloguer social que necessitem. Per fer front al xoc climàtic, que en aquest moment és el gran repte de les ciutats, perquè les ciutats són les principals generadores d'emissions i alhora són les que pateixen els seus ciutadans els efectes de la mala qualitat de l'aire. La mobilitat, les polítiques energètiques, els residus i el reciclatge, tot això avui és impossible fer-ho a escala municipal o a escala petita, necessita la dimensió metropolitana. I fins i tot en l'àmbit de la cultura, que és del que jo vinc, les noves centralitats culturals, la investigació científica, la recerca, els grans parcs, l'estratègia universitària, avui clarament també a Barcelona, no la podem concebre només des de la perspectiva municipal, sinó que necessita aquesta mirada gran, aquesta mirada metropolitana. Per tant, és essencial repensar o valorar aquests 10 anys per encarar el futur de la governança metropolitana perquè els grans reptes avui tenen aquesta dimensió. Jo crec que hi ha una segona idea que també voldria, i que també la tractarà el curs, que és quins són els límits. La ciutat s'ha anat dissolent des dels vells municipis
a les regions metropolitanes i, per tant, segurament aquí hi ha una feina d'articular i de pensar on és exactament avui la ciutat en el sentit clàssic del terme. I, per tant, crec, quan ara hem començat des de l'àrea a fer el pla estratègic metropolità, un dels primers dubtes que ens van aparèixer és què és el que té lògica planificar, fins a on hem d'arribar, quins són els límits d'aquesta gran o d'aquesta Barcelona gran. I finalment, l'última, i per mi segurament la més essencial. La llei, que avui en celebrem els 10 anys, crea l'àrea metropolitana com una administració de segon nivell, en la que prestarà serveis públics, en la que prestarà, té un sistema d'hisenda i de captació de recursos, i és de segon nivell, per tant, són elegits els seus mandataris, diguem-ne, sorgits dels diversos consistoris municipals que són els que tenen elecció directa. La meva opinió és que en aquest moment segurament si haguéssim de sintetitzar en un únic repte pels propers anys de la dimensió metropolitana és passar d'administració a govern. A govern en el ple sentit del terme. Si els reptes avui són metropolitans, cal prendre decisions a aquesta escala. No només aquesta escala ens ha de servir per gestionar allò que és metropolità, per gestionar la xarxa de metro, per gestionar, què sé jo, la recollida de residus o els ecoparcs, sinó, fins i tot, l'urbanisme, sinó realment per prendre decisions de govern. I això segurament també necessita, també exigeix, repensar el futur d'aquesta dimensió. Crec que la veritat és que el curs està molt ben plantejat, obre tots els grans interrogants o les grans preguntes que avui moltes ciutats estan fent. Crec que potser una de les dimensions que caldrà també analitzar en el futur és veure què estan fent els nostres col·legues d'altres ciutats, perquè el repte que avui té plantejat de la gran àrea, la gran ciutat de Barcelona, la regió metropolitana barcelonina, segurament és molt compartit amb el que passa amb les grans àrees metropolitanes europees, sobretot, i internacionals també. Gràcies a tothom per participar-hi i benvinguts els que us heu inscrit en aquest curs. L'àmbit metropolità ha de continuar sent un objecte d'estudi, d'anàlisi i, sobretot, per prendre decisions. Moltes gràcies. Perdó, em sembla que havia de donar pas al Ricard Gomà. Perdona, Ricard, director de l'IEM, que també ens adreçarà unes paraules en aquest inici del curs. Molt bé, molt bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies, Jordi. Bé, jo també faré una intervenció molt, molt breu. Només amb un doble objectiu. En primer lloc, explicar-vos que les jornades que farem avui i demà al matí és una proposta que us fem, que sorgeix de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona, que coneixeu que és el centre de referència de la recerca, de la producció del coneixement en relació a la realitat metropolitana i molt en concret des de l'àrea de governança i polítiques públiques de l'Institut. Fa ja aproximadament 4 anys que vam decidir a l'Institut dotar-nos d'un equip de governança i polítiques públiques per tal d'establir un conjunt de línies de recerca estables per produir de manera col·laborativa i de la mà de l'àrea de planificació estratègica un coneixement que creiem que és absolutament necessari en relació als reptes que afronta la metròpoli des del punt de vista de la seva governança. I per això també és molt important per nosaltres poder tenir els espais per poder debatre aquests reptes amb el conjunt de persones que d'una manera o d'una altra els coneixeu i esteu vinculades. I per això per nosaltres és clau poder fer aquesta jornada que coincideix, a més, amb aquesta primera dècada de funcionament de l'única administració o l'únic govern metropolità que existeix a l'estat espanyol, que és l'àrea metropolitana de Barcelona. Jo per això també reitero molt l'agraïment al Centre Ernest Lluch de la Universitat Menéndez Pelayo, a la seva nova directora, l'amiga Marga León, que espero que faci una molt bona feina i molts èxits, i a la gent de l'Ajuntament, en Joan Subirats, a Júlia Miralles, que ens ha permès també fer possible aquesta jornada. I en segon lloc, i de manera també molt esquemàtica, explicar-vos l'estructura de la jornada i
molt breument el per què. Començarem amb una intervenció, amb una conferència d'en Tomàs Font, que, per tant, ens reflexionarà, ens farà una mica el paraigües del que ha donat de si, del potencial, no?, de la governança metropolitana. I aquest matí tindrem dues taules que venen definides més, si voleu, per la lògica sectorial, temàtica. No? En primer lloc, aquelles polítiques metropolitanes més consolidades, però que avui afronten reptes nous, derivats d'una realitat acceleradament canviant. És una taula que moderarà l'Anela Saborit i on tindrem el Xavier Mariño, el Joan Maria Vigues i la Imma Mayol. Per tant, el planejament urbanístic, les polítiques de mobilitat, les polítiques de sostenibilitat i transició ecològica. I a la segona taula d'aquest matí, fent un joc de paraules, passarem als reptes de les noves polítiques metropolitanes. És a dir, aquelles polítiques que probablement són més emergents, menys consolidades, però que tenen un enorme potencial de situar-se en la centralitat de l'agenda metropolitana perquè els temes ho són, de metropolitans i de rellevants. És una taula que moderarà la Júlia Miralles i on tindrem a la Carme Trilla, a Vittorio Galetto i a Héctor Sankowski. Per tant, les polítiques d'habitatge, la reactivació econòmica i les polítiques de cohesió social. Aquesta serà una taula que moderarà la Júlia Miralles. Aquestes seran les propostes d'aquest matí. I demà al matí, les dues taules, d'alguna manera, assumiran els dos grans reptes transversals, no? Els que ara hi feia referència també en Jordi Martí. En primer lloc, la governança metropolitana i la democràcia. Quins són aquells elements de legitimitat democràtica que cal posar sobre la taula perquè la governança democràtica s'enforteixi? És una taula que moderarà en Quim Bruguer i on tindrem en Roger Barres, a la Gemma Calvet i a la Míriam Planes. I acabarem amb el segon gran repte transversal, les escales territorials de la governança metropolitana. No? La metròpoli va dels barris a la regió, passant per la seva actual escala de govern, i creiem que tot això també s'ha de debatre molt, molt a fons. Aquí tindrem una taula que moderarà l'Esther Pano, amb tres ponències, també de la Mariona Tomàs, de l'Oriol Illa i de la Carme Ribas. No? Finalment, el Marc Martí, com a cap de l'àrea de governança i polítiques públiques de l'Institut i director d'aquest curs, ens farà doncs, la cloenda i la síntesi, que esperem que no sigui ni molt menys, no?, un punt final ni l'última vegada, sinó que això generi també, no?, altres espais visibles on puguem compartir els reptes de la governança metropolitana. Des de l'IRMB i des de l'equip de governança farem tot el possible per mantenir viva aquesta reflexió i aquest debat de tal manera que des de la metròpoli puguem enfortir els reptes de la reflexió i del coneixement, però sobretot també des de l'acció i des de la intervenció per governar en clau democràtica la nova complexitat metropolitana. Jo, per tant, sense més, ja dono la paraula al director del curs i cap de l'àrea de governança de l'Institut, el Marc Martí. Gràcies i endavant, Marc. Val, bon dia, gràcies Ricard. Benvingudes i benvinguts al curs. No vull robar més temps als veritables protagonistes del curs, que són els i les ponents de les diferents taules, que entraran ja en matèria dels diferents temes que volem abordar al curs i que ha resumit molt bé el Ricard. Òbviament, reiterar els agraïments al CUIM, Centre Ernest Lluch, no?, per donar-nos totes les facilitats per poder desenvolupar aquest curs. Òbviament, els ponents que en tots, quan els vam proposar formar part d'aquest curs, doncs van tots acceptar encantats i molt predisposats, no?, a compartir el seu coneixement i les seves idees en aquest curs. I també vull agrair molt especialment les moderadores, el Quim, l'Anela, la Júlia i l'Esther, que guiaran el debat i enfocaran els diferents temes en les taules que tenim per endavant. Sense més, dono la paraula al Tomàs Font, catedràtic de Dret Administratiu de la Universitat de Barcelona, referència en temes de dret local i d'organització territorial, molt coneixedor de la llei de 31-2010, no?, que va donar peu a la creació
de l'àrea metropolitana i que ens farà aquest primer balanç del, no, de, tant del context com que va donar lloc a aquesta llei, com també una mica del potencial que en part s'ha desenvolupat i en part encara hi ha un gran camí a recórrer que va obrir a la pròpia llei. Pues moltes gràcies, Tomàs. Endavant. Bon dia a tots. Moltes gràcies a Marc per la invitació a participar en aquest curs i per aquesta presentació. Un curs que realment, bueno, llevat de la meva conferència, té molt d'interès, fins al punt que si no m'haguéssiu convidat jo m'hagués matriculat com a alumne d'aquest curs. Bueno, i a banda d'això em fa una especial il·lusió intervenir en un curs del CUIMP, Ernest Lluch, després bueno, d'haver-hi dirigit durant quasi 20 anys un curs sobre govern local i organització territorial i que em porta pues, el record en la seva primera edició, els anys 90 del segle passat, per les personalitats que el van enquadrar en les seves primeres edicions. Va ser inaugurat per Pasqual Maragall, va ser clausurat per Ernest Lluch, un record, per tant, entranyable. Bé, i també vull felicitar la Marga León, naturalment, pel seu nomenament com a directora acadèmica del curs i del CUIMP i desitjar-li molts èxits. Bé, l'encàrrec que m'ha fet l'organització del curs és elaborar una valoració de la trajectòria de la governança metropolitana, sobretot el punt d'inflexió que representa la llei de l'any 2010 i les potencialitats que obre. No? Tant, en primer lloc, em referiré a la trajectòria de la governança metropolitana, els antecedents immediats de la llei. I el primer antecedent que vull destacar és la Carta Municipal de Barcelona de l'any 60, que és el moment en què es donen per superades les dinàmiques anteriors de solució a les necessitats urbanes de Barcelona. Les muralles ja havien estat enderrocades, els municipis del Pla de Barcelona ja havien estat agregats a la capital, la figura del Pla Comarcal ja havia estat explorada, i en aquell moment es crea ja la Comissió d'Urbanisme i Serveis Comuns de la comarca de Barcelona. Organitzativament encara és un organisme autònom dependent del Ministeri, no és una entitat local, però ja s'amplia la visió estrictament urbanística. Es preveu una organització i un règim fiscal especial que s'estén a altres municipis de la comarca. I, per tant, algú ha dit que la Carta Municipal de Barcelona, l'any 60, era ja una carta metropolitana. D'aquí vull retenir una dada, crec, rellevant. La vinculació entre la governança metropolitana i el règim especial de Barcelona. L'any 74 es crea la Corporació Metropolitana de Barcelona per decret llei, i significa una important novetat institucional, perquè es crea per primer cop a Espanya una entitat local de naturalesa municipal, se'n diu entitat municipal metropolitana de Barcelona, inicialment amb fins específics, urbanisme, serveis, visualitza un territori veritablement metropolità i jo crec que a més té un significat. És un símbol de la incipient evolució del règim i sobretot de l'aptitud de Catalunya per la innovació institucional. A partir d'aquí trobem ja el nou pas significatiu. Anys 1979-1980 és l'adveniment de la Catalunya autònoma amb el règim constitucional estatutari i aquí es posa de manifest la necessitat de crear Catalunya la seva pròpia estructura territorial, establir la seva nova planta com a element d'identificació de la col·lectivitat política i també de control del territori. I els elements inicials més emblemàtics van ser en aquell moment introduir a l'Estatut del 79 un nivell o esglaó territorial nou, el nivell comarcal, i immediatament, l'any 80, l'intent de buidatge de les diputacions provincials a través de la llei d'aquell any. Tots dos projectes jo crec que han estat clarament un fracassat totalment, el buidatge de les diputacions, i el nivell comarcal crec que ha estat finalment implantat amb el que algú ha dit com una comarca sense convicció, com una certa resignació a que hem de tenir comarques perquè són nostres.
El següent pas és la llei de bases de règim local de l'any 1985. I aquí es prenen tres decisions fonamentals sobre les àrees metropolitanes. Primera, es consideren com una qüestió interna de les comunitats autònomes. La llei bàsica lliura la competència sobre les àrees metropolitanes al seu més directe competidor, que són les comunitats autònomes. Segon, es pensen com a entitats tendencialment limitades a determinades obres i serveis necessitats de planificació i coordinació conjunta. I després es configuren com a entitats locals, però no necessàriament entitats territorials, ni menys amb autonomia garantitzada. Bé, precisament aquestes decisions de la llei bàsica van permetre que l'any 87 les lleis catalanes d'organització territorial portessin a terme precisament la supressió de la Corporació Metropolitana de Barcelona i la seva reconversió en les entitats funcionals que tots coneixem, de medi ambient i de transports, que es mantenen com a entitats locals, però no territorials, sense autonomia garantitzada, ans al contrari, la pròpia llei invoca el respecte a l'autonomia municipal com un motiu per suprimir la Corporació Metropolitana de Barcelona. Paradoxes, ironies del moment. Bé, hi ha una gran fragmentació institucional del territori i, naturalment, es posa de manifest una manca de consens polític que serà un element a tenir en compte per qualsevol decisió que es vulgui prendre en el futur sobre el territori metropolità. L'any 1998 es dona un altre pas important amb l'aprovació de la nova Carta Municipal de Barcelona, 10 anys després de la desmembració de la Corporació Metropolitana. I aquesta llei catalana sobre la Carta Municipal ja ens expressa una voluntat metropolitana. Es diu que la voluntat de Barcelona ciutat és compartir amb les ciutats del seu entorn metropolità formes específiques de col·laboració institucional. Aquí, en la Carta Municipal, s'hi afronta la temàtica metropolitana, en la qual s'havia d'inserir el règim especial de Barcelona, tot i que d'una manera parcial, sectorial, amb algunes previsions en matèria d'urbanisme, de transports. Pensem que el consorci de la ATM és regulat a la Carta Municipal. I és important que hi ha un consens polític. S'aprova la carta per una comissió mixta Ajuntament-Generalitat i, naturalment, a base d'eludir l'increment competencial per la via dels consorcis mixtes. La seva funcionalitat està per veure, però, en qualsevol cas, retinguem aquestes dades. El règim especial de Barcelona no és només un règim de portes endins a l'Ajuntament, sinó cap enfora, té una implicació metropolitana i, a més, utilitza fórmules col·laboratives que poden ser explorades en un futur. La Carta Municipal de Barcelona és completada per la Llei Especial de Barcelona, Llei Estatal de l'any 2006, el que anomenem el tram estatal de la Carta Municipal, retingueu aquesta dada, després hi tornaré, i que reconeix les potestats d'autoritat de l'alcalde en matèries típicament metropolitanes, en trànsit, mobilitat, seguretat ciutadana, unes potestats que no tenen els alcaldes veïns. I també preveu un finançament especial per a Barcelona que justifica, expressament es diu, l'existència de facto de l'àrea metropolitana. A partir d'aquí ja ens trobem contemporàniament amb l'Estatut d'Autonomia de 2006, que és la màxima expressió de la dinàmica de aquesta interiorització de les competències locals per part de la Generalitat. L'Estatut conté una regulació força detallada dels diversos nivells de territorials generals, municipis, comarques, vegueries, però, en canvi, amaga un cert camuflatge del fet metropolità. Bé, perquè està previst d'una manera molt fràgil, molt endeble, però això probablement és el que permetrà precisament l'aprovació de la llei de l'àrea metropolitana de l'any 2010. Veiem en segon moment, per tant, després d'aquest
d'aquesta trajectòria històrica, el que és l'aprovació de la llei, què significa. A veure, el seu context és el moment econòmic, el moment àlgid de la crisi econòmica. En el context europeu ja es comença a parlar de la racionalització de l'administració, de la disminució de nivells territorials. Es posa en dubte l'eficiència de l'organització pública. Políticament estem al moment de la sortida del tripartit, el govern de la Generalitat. Bueno, s'ha anomenat el moment de la Pax Metropolitana, es rebaixa la tensió no hi ha una orientació general d'estructura territorial sobre Catalunya. És cert que s'aprova la llei contemporàniament a la llei de vegueries, però vaja, és una llei que sortia molt desvirtuada de la seva original concepció i, a més, que no ha tingut cap activació posterior. Jo diria que el que més caracteritza en aquest moment el context d'aprovació de la llei és que no hi ha una presència forta del debat metropolità. Una característica que potser s'ha dit que potser continua avui dia. Quins són els trets característics de la llei de l'àrea metropolitana de l'any 2010? Bé, el primer tret característic és el que no hi figura, i és que es pren la gran decisió. Es descarta, i potser definitivament, l'alternativa d'estructurar la ciutat metropolitana per agregació municipal. Ni se'n parla, ni es discuteix, ni en el projecte, ni en la tramitació parlamentària, no hi ha cap debat sobre les alternatives entre ciutat metropolitana o àrea metropolitana. Hi ha un pacte de no agressió i, clarament, l'objecte de la llei no és altre que el de reproduir, ressuscitar, ha dit algú, per bé que actualitzada, la desapareguda Corporació Metropolitana de Barcelona. Jo he assenyalat que aquesta és una solució, podríem dir, suau, una solució light, per no dir dèbil, per evitar els greus conflictes amb la Generalitat i també per fer que la solució sigui acceptable, digerible pels ajuntaments. És una decisió que potser per molt temps condicionarà la potència de la projecció institucional de l'àrea metropolitana. En segon lloc, les característiques ja en positiu de la llei, el que sí hi ha a la llei, en primer lloc, es tracta d'una llei singular, una llei específica per l'àrea de Barcelona. Per tant, tampoc es pondera l'alternativa de fer una llei marc en abstracte per regular el fet metropolità en tots els possibles àmbits que es poguessin donar a Catalunya i que després donés lloc a la creació de les singulars àrees metropolitanes, sinó que es fa una llei pel cas de Barcelona. Això té uns avantatges d'una atenció a les característiques específiques, històriques, geogràfiques, territorials de l'àrea. En aquest sentit és positiu. Té potser un punt de vista més negatiu i és que pel seu propi contingut específic i detallat pot ser més incisiva, més ingerència en l'autonomia dels municipis que s'incorporen a l'àrea, inclús com una limitació a la potestat d'autoconfiguració, d'autoorganització que pogués tenir la pròpia àrea un cop establerta. I també jo crec que en la vessant negativa ha funcionat aquest fet de la llei singular i especial per Barcelona com un límit al desenvolupament i a la institucionalització d'altres zones de gran conurbació, com el Vallès, el Maresme, el Camp de Tarragona, etc., que en cada cas, eventualment, necessitaran cada cop d'una llei singular amb l'estruendo polític que tot això genera i amb tota la seva complexitat. I això, fixeu-vos, contrasta amb el decret llei de l'any 74, que va crear la Corporació Metropolitana de Barcelona, que preveia que el govern podia crear en la província de Barcelona altres entitats municipals metropolitanes
amb una regulació anàloga a la continguda en aquell decret per Barcelona. Per tant, l'àrea metropolitana de Barcelona com a model extensible ja per via administrativa i no per via legal a altres casos. La llei de l'any 2010 és també, a part d'una llei singular i específica, és una llei especial. Des del punt de vista de la teoria jurídica, de les fonts, això és molt important, perquè la llei especial preval sobre les normes generals en allò que és propi d'aquesta matèria. I, per tant, això permet una ruptura de la uniformitat en el règim local, tant en l'organització, en les competències, en la posició en el conjunt del sistema de govern local, en el règim jurídic d'organització, funcionament, funció pública, etc. Bé, aquesta característica de llei especial ha permès bé, algunes solucions, com s'ha vist recentment amb les sentències del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en matèria del Pla Director Gran Via Llobregat, bé, doncs, ha permès exigir una participació específica de l'àrea metropolitana de Barcelona que no s'havia donat perquè en la seva legislació específica especial tenia garantida aquesta participació que no està prevista en els altres instruments urbanístics. La següent característica és que aquesta llei específica i especial crea una entitat local territorial. Això és una dada significativa, perquè es preveu una universalitat de fins generals front a les entitats funcionals suprimides, que això es justifica en la necessitat de planificació, fixeu-vos, de polítiques públiques i d'implantació de serveis d'una manera conjunta. Molt diferent a la formulació que hem vist abans de la llei de bases de règim local, es limitava a determinades obres, determinats serveis. Això ja és molt important, aquesta visió general. I es qualifica com a entitat dotada d'autonomia per complir les seves finalitats. El principi, diu la llei, d'autonomia local garanteix l'exercici de la seva actuació sobre la seva responsabilitat estricta. Això és una declaració molt rellevant perquè ni la Constitució, ni l'Estatut d'Autonomia, ni la Llei de Bases de Règim Local garanteixen o garantien l'autonomia de les àrees metropolitanes. Per tant, aquí ja tenim un element fonamental d'aquesta posició institucional. I conseqüència d'això doncs són les potestats i prerrogatives pròpies del poder públic, no només administratiu, d'autoritat. No és només una xarxa de relacions, l'àrea metropolitana, no és només un ens de prestació de serveis, sinó es configura, com s'ha dit a la presentació, com un veritable govern local que pot incidir directament en la posició jurídica dels ciutadans, delimitant, restringint o ampliant la seva esfera de drets i llibertats. I això es tradueix en les seves competències. Competències, dos aspectes, senyalo. Primer, no hi ha números clausos, no hi ha un llistat tancat de competències. L'àrea metropolitana pot exercir totes les competències que li garanteix la seva pròpia llei, però totes les altres que li puguin atribuir altres lleis o per delegació d'altres administracions. No hi ha un àmbit material exclòs de la possible actuació de l'àrea metropolitana. Per tant, es reconeix una capacitat general de l'àrea, una disponibilitat institucional per poder intervenir en qualsevol camp de les polítiques públiques. Això és molt rellevant. La llei efectua una ampliació notable de les competències expressament reconegudes a l'àrea, en relació a les que tenien anteriorment les entitats suprimides. I això és especialment visible en els àmbits del desenvolupament econòmic i social i en el de la cohesió social i territorial. El Pla Estratègic Metropolità, amb la participació d'agents econòmics, socials i institucionals, és una de les projeccions d'aquesta possibilitat institucional de projecció. I l'altra idea sobre les competències és que, a més d'aquesta universalitat, la llei conté una clàusula general de competències. Es diu clarament que l'àrea pot prestar els serveis i promoure les activitats que contribueixen a satisfer les necessitats, les aspiracions dels municipis que la integren. Sens perjudici dels que tinguin,
altres administracions. Bé, és una fórmula que és molt propera, aquesta clàusula, a la que figura a l'article 4 de la Carta Europea d'Autonomia Local, instrument del Consell d'Europa, a l'article 84 de l'Estatut d'Autonomia, que a més invoca expressament la Carta Europea, i això ens indica un marc normatiu en el que s'insereix la llei de l'àrea que afavoreix una dinàmica tendencialment favorable a la interpretació positiva de la clàusula general de competències. En conclusió d'aquestes característiques, es podria dir que, ho ha dit el Consell de Garanties Estatutàries de Catalunya, que les àrees tenen unes, l'àrea té unes competències que estan lligades a la peculiaritat de la col·lectivitat del territori que representa. Una base social, no només dels municipis que agrupen. Hi ha una col·lectivitat, un demos metropolità en la seva base. I això els hi permet tenir, acaba dient el Consell de Garanties Estatutàries, una capacitat de direcció política i administrativa dels assumptes que els incumbeixen per la gestió dels interessos respectius. Per tant, tenim una naturalesa, un abast i unes formes de reconeixement de les potestats i competències de l'àrea que la configuren com una veritable entitat de govern local capaç de determinar una política pròpia en relació als interessos que li són específics. Quin és el balanç, següent punt, d'aquests 10 anys de la llei de l'àrea metropolitana? Faré unes referències des del punt de vista institucional i no tant del punt de vista de les polítiques públiques, que serà objecte, com ja s'ha dit, de diverses sessions i taules rodones d'aquest curs. A veure, l'evolució legislativa, què ha passat amb aquesta llei posterior? Bé, el primer que cal dir, el que no ha passat, i és que en 10 anys la llei de l'àrea metropolitana no s'ha modificat formalment cap vegada. És un fet. A diferència, per exemple, de la Carta Municipal de Barcelona, que en aquests mateixos 10 anys s'ha modificat 2 vegades i 3 al llarg de tota la seva vigència. Vol dir que no hi ha hagut necessitat? Per tant, demostraria una gran capacitat d'adaptació al canvi de circumstàncies? O que no hi ha hagut capacitat? Que no hi ha hagut poder d'influència de l'àrea metropolitana en el sistema polític? O vol dir que no hi ha hagut possibilitat? És a dir, que les prioritats de les majories en el govern català en aquesta dècada han sigut clarament unes altres? Bé, en tot cas, tinguem present que àrea metropolitana, règim especial de Barcelona, van en paral·lel, una es modifica, l'altra no, i cuidado perquè ja sabeu que les línies paral·leles són aquelles que no es troben mai. I en canvi ha d'haver-hi, històricament hi ha hagut un diàleg entre aquests dos fenòmens. I posteriorment, bé, les altres innovacions legislatives, la LERSAL de l'any 2013 ignora les àrees metropolitanes, el projecte de llei de governs locals de Catalunya del 2013 ignora les àrees metropolitanes pràcticament, petites qüestions de detall. Per tant, de moment hi ha una certa situació estàtica, podríem dir, del punt de vista de l'estructura legal. La inserció de l'àrea en el sistema d'organització territorial. Se segueix sense plantejar la discussió entre ciutat metropolitana i àrea metropolitana. I jo crec que si fa 150 anys la ciutat de Barcelona va saltar les muralles, doncs potser en aquests moments, no sé, potser caldria saltar les rondes com a ciutat. S'ha de plantejar aquesta qüestió. Se segueix tenint la visió de l'àrea com una superestructura artificial sobreposada a l'organització natural del territori, organització en municipis. I, en canvi, s'hauria de tenir una visió com un instrument a disposició de les polítiques locals. No? El panorama està pràcticament intocat, la coexistència amb comarques i amb diputacions, a gran diferència del que està passant a tota Europa. Itàlia s'ha substituït la província per la città metropolitana. A França, la implantació de les métropoles ha donat la substitució, en el cas de Lyon,
del departament, el sacrosant model napoleònic de departament ha desaparegut, i aquí seguim amb les diputacions. Bé, això pràcticament hem tocat fins a la llei de l'any 2009 que suprimés el Consell Comarcal del Barcelonès, un tema que ha creat també doncs, una sèrie de disfuncions en el traspàs de les seves competències, qui les assumeix, queda un tema encara que està per parlar i que no acaba de trobar una cobertura definitiva en la pròpia àrea metropolitana. I en el que és l'organització interna de l'àrea com a institució, també marcaré alguns petits aspectes. En primer lloc, s'ha dit, ho ha dit Jordi Martí, l'opció política de l'estructura com a entitat de caràcter indirecte, de l'acció de segon grau. Bé, sobre això, el fet és que no hi ha solucions generals i es tractarà en sessions posteriors, no? Però certament a Europa hi ha models de tot tipus, de l'acció directa o indirecta, tant del Consell Metropolità com de l'alcalde metropolità, però allí on no n'hi ha, per exemple, a Gran París, s'està demanant precisament una elecció directa per superar la manca de cohesió interna i les lluites intermunicipals. Bé, l'únic que aquí jo puc dir és que les opcions organitzatives van lligades a les funcions i als destinataris de les mateixes. Les funcions de coordinació i planificació de polítiques municipals se diuen més amb una representació indirecta, mentre que les funcions de regulació imperativa, prestació de serveis a les persones, potestat d'imposició de taxes, és a dir, incidència en drets i llibertats, se diu més amb la legitimació democràtica directa per sufragi universal. En quant a l'estructura administrativa interna, selecciono tres qüestions, esmento ràpidament. Hi ha aspectes innovadors a la llei. El primer, el Consell d'Alcaldes. La creació del Consell d'Alcaldes és un òrgan que es troba amb altres entitats intermèdies, les províncies, ciutats metropolitanes italianes, en els Consells Comarcals catalans. Jo no conec que s'hagi fet una avaluació sobre la incidència real que pugui tenir, que hagi pogut tenir el funcionament d'aquest organisme. Perquè, segons com, pot apuntar cap a un sistema de govern una mica bicameral, un sistema federal de municipis metropolitans, això seria digne d'estudiar. Una altra innovació important, no en la llei, però sí posteriorment, a partir de l'any 2015, és la creació de l'Agència de Transparència Metropolitana. Jo crec que amb això es dona rellevància a les polítiques de transparència, tan necessàries, sobretot en un organisme de segon nivell. És, d'altra banda, una bona expressió de la capacitat d'autoorganització de l'àrea metropolitana i, com que el balanç de la seva actuació és positiu, jo crec que mereixeria un millor reconeixement normatiu organitzatiu en el reglament d'organització, el reglament orgànic metropolità. I, en canvi, està per resoldre un últim tema, que és la participació, integrar la participació econòmica i social conjunta de tot el territori metropolità dintre de l'estructura de l'àrea metropolitana. Amb aquest ràpid balanç, des del punt de vista, repeteixo, institucional i no de les polítiques públiques, acabo assenyalant unes perspectives, uns reptes que a partir d'aquí s'obren. No? Perquè sovint s'ha fet un anàlisi una mica introspectiu, estàtic de l'àrea metropolitana. Jo crec que cal complementar-lo amb una visió més extrovertida i relacional. No? Passar del qui sóc, com sóc, què faig, al on som, cap on anem i com hi anem. Ho articulo en tres idees claus. Primera, cap a la ciutat metropolitana. Clarament, crec que manca una més potent integració metropolitana dels municipis. Per tant, hem de profunditzar en què és útil l'àrea metropolitana per a la política municipal i en què són útils els municipis per a la política metropolitana. Hi ha una única ciutat metropolitana que ara per ara està articulada en municipis. I un d'ells, Barcelona, que és de règim especial. Bé, jo crec que s'ha de repensar aquesta estructura de la relació àrea amb l'estructura municipal.
En segon lloc, mirar on soc vol dir mirar-me al costat. Ja s'ha dit també el territori metropolità i els aspectes del més enllà, la comparació amb la no metròpoli o amb les altres metròpolis o amb la resta de la metròpoli. Mecanismes de coordinació, de solidaritat per la via contractualística horitzontal, que s'està potenciant, per cert, en les últimes intervencions normatives de l'Estat. No? I després també mirar cap amunt, mirar cap amunt, mirar cap a la Generalitat, mirar l'Estat, mirar Europa. Perquè la segona idea força, diem cap a una ciutat metropolitana, la segona és cap a una política metropolitana nacional o estatal. És a dir, la metropolitanització és una política pública general. Les àrees metropolitanes han de fer política local i nacional, però a més ha d'haver-hi una política nacional i europea de ciutats i àrees metropolitanes. Això està present a tota Europa. França, Itàlia, Anglaterra, la República Federal Alemanya, tot i que és una matèria interna federal, però hi ha hagut una coordinació dels Länder per la creació de regions metropolitanes europees. Bé, per tant, jo crec que hem d'anar cap a una lògica d'una política concertada on la legislació bàsica estatal no hi hagi només una previsió de les àrees metropolitanes, sinó també uns instruments i unes garanties. Pensem, per exemple, el cas que us poso de confrontació. La Carta Municipal de Barcelona té una política concertada en el sentit que hi ha un tram autonòmic, la Carta Municipal de l'any 98, però hi ha un tram estatal que el complementa i que el garanteix, que és la Llei Especial de l'any 2006. Bé, doncs, igual que Barcelona, el seu règim especial apareix amb noms i cognoms en la llei de base de règim local, hi hauria d'aparèixer l'àrea metropolitana de Barcelona. I això vol dir que cap on anem, doncs, hem d'anar a la presència de l'àrea metropolitana en els òrgans de participació, de col·laboració amb la Generalitat i amb l'Estat, que estan desactivats totalment. La Conferència de Ciutats, que està prevista normativament a l'Estat, no s'ha reunit mai. A Catalunya, el Consell de Governs Locals, una gran innovació de l'Estatut d'Autonomia, ha estat totalment desactivat. Bé, què passa? Que no hi ha lobby d'àrees metropolitanes perquè no hi ha àrees metropolitanes, només n'hi ha una institucionalitzada. Per tant, s'ha de fer aquesta política general metropolitana. I amb això acabem, ens porta a l'última pregunta. Bé, i cap aquí, com hi anem amb aquest camí de presència política forta? Bé, doncs ens porta al tercer leitmotiv que volia comentar. Hem d'anar passant, hem d'anar transitant de l'autonomia local cap al poder de les ciutats. Hem dit abans que la llei de l'àrea metropolitana es va caracteritzar en el seu moment per reconèixer a l'àrea ser titular de l'autonomia local. Bé, avui autonomia no és exercir les pròpies competències sobre un propi territori, com tampoc és la sobirania. Aquí estem vivint un canvi, no sé si de paradigma, però com a mínim de perspectiva. La moderna concepció de l'autonomia local, l'Europa del segle XX, es va concebre com una defensa de la democràcia i les llibertats contra l'Estat, després de les experiències dels estats totalitaris. Bé, en aquests moments la situació ha canviat radicalment. L'Estat nacional està perdent els seus atributs a marxes forçades davant el fenomen global. I les institucions locals s'enfronten a un repte impossible, que és trobar solucions locals a problemes que requereixen solucions globals. Molt bé, doncs en aquesta situació anem acabant cap a veure com les ciutats metropolitanes estan assumint tasques pròpies del poder estatal clàssic. Seguretat pública, justícia, seguretat jurídica, redistribució de la renta, definició de drets, solidaritat social, habitatge, immigració, la delimitació del mercat, que és, si no, Uber versus taxi, les grans infraestructures, etc etc. Per tant, les ciutats han passat de col·laborar amb l'Estat a competir amb l'Estat i estan en el camí de substituir a l'Estat. I per això necessiten
poders públics estatals. Poder regulatori, poder impositiu, poder redistribuïdor de les rendes, forces de seguretat ciutadana i de justícia, etc. etc. En aquests moments, la pandèmia a sobre encara ha posat més en qüestió el paper de l'espai i del territori, de les fronteres, a la configuració de les institucions públiques. Per tant, en definitiva, estem en un moment que la noció d'autonomia local ja no és suficient per fer front a les aspiracions i necessitats de les comunitats ciutadanes en les grans aglomeracions urbanes com són l'àrea metropolitana de Barcelona, aglomeracions que anomenem ciutat. Doncs bé, la configuració de la ciutat com a subjecte jurídic amb poders estatals és una qüestió d'extrema complexitat, però està sent també d'extrema necessitat. Per tant, l'evolució futura de l'àrea metropolitana de Barcelona serà un indicador de cap on anem. Si estem en la dinàmica de trobar el lloc de la ciutat dintre de l'Estat o estem, en canvi, en la dinàmica de situar la ciutat en lloc de l'Estat. Moltes gràcies. Perfecte. Doncs moltes gràcies, Tomàs. No em podia imaginar millor manera de començar aquest curs. Crec que ha posat les principals claus interpretatives del que volem tractar a les següents taules, però sobretot partint una mica dels antecedents, no? D'on venim i cap on anem, com finalitzava el Tomàs. Jo he anat prenent moltes notes, crec que ha anat emergint moltes paraules claus que permeen el debat metropolità, com innovació institucional, consens polític, singularitat, govern local, no? El govern metropolità com a govern local, el demos metropolità, la clàusula general de competències, aquest cert ignorar el fet metropolità per altres nivells de govern, sigui al nivell estatal o a vegades al propi nivell local, i el poder, la necessitat de l'emergència del poder de les ciutats i les metròpolis en l'actual context de globalització. Crec que i recordar reforçar, no?, aquesta singularitat de l'àrea metropolitana, no?, del fet que existeixi institucionalment l'àrea metropolitana de Barcelona, una singularitat en l'entorn espanyol que realment ho configura com un cas a part en relació a l'entorn europeu, no?, d'on aquesta innovació institucional s'ha anat extenent a països, com bé assenyalava el Tomàs, molt centralistes o tradicionalment centralistes, com és el cas de França, on realment hi ha una política a nivell estatal, una política metropolitana a nivell estatal que aquí encara no tenim ni a nivell estatal ni a nivell de la pròpia Generalitat.